Ja els deia que avui en el programa volem deixar la gent bocabadada. Si més no, ensenyant quines són algunes de les coses que estan a punt d'arribar a les nostres llars, a la nostra vida quotidiana, i que segurament quan les comencem a veure i entenguem què és el que podem fer amb elles, ens sorprendrà. Per comentar tot això tenim amb nosaltres el David Ferrer. David, què tal? Hola, bona tarda. El David Ferrer, com a expert en temes de doncs, jo en diria gadgets, telecomunicacions, té un blog, per cert, que jo recomano sobre els gadgets de la setmana, que si un es fa seguidor d'això, més o menys va descobrint coses inversemblants que es van incorporant a la nostra vida diària. Hem volgut repartir una mica totes aquestes novetats 2015 del món de la tecnologia, David. Sí. Quins sectors serien els que poden sorprendre més aquest any? A veure, s'acaba de celebrar aquesta setmana passada la primera fira mundial de la tecnologia, el CES de Las Vegas, que és la fira on presenten els productes que es vendran al mercat durant aquest any. Mm-hmm. No? Productes, alguns que potser estaven molt, molt ocults i que es presenten amb molta sorpresa, o coses que ja més o menys doncs, un ja sabia que podien arribar? Hi ha les dues coses. Sí. Hi ha els productes de les grans empreses, és a dir, el que trobarem sí o sí a les tendes, el que ens volen col·locar, i prototips. Uh-huh. Val? Aleshores, podríem parlar de diverses coses. En realitat, hi ha hagut 7 pilars. No? Hi ha dos pilars en aquesta fira i en el sector aquest molt interessants o habituals, que és el sector audiovisual. En el que ens trobem ara, en aquest sector, tots els televisors que es començaran a vendre a partir d'ara, tots els Blu-rays, les càmeres de gravació, tot serà 4K. 4K? 4K. 4K vol dir 4 vegades l'alta definició, la televisió amb alta definició. Uh-huh. Val? Se'm preguntava ara aquí fora si el 4K era un salt espectacular o no amb la imatge. Visual, sí. No és un salt tan espectacular com passar de l'estàndard, de la definició antiga, a l'alta definició. Això sí que era una imatge molt espectacular en la imatge. No? Però el 4K no és tan espectacular, tot i que es veu molt millor i és necessari per les teles grans. El que sí que serà un salt espectacular, i sí que han presentat un prototip en aquesta fira, és el 8K i en 3D sense ulleres. 8K, és a dir, el doble d'aquesta, diguem-ne, incorporació. 8 vegades l'alta definició, a més, amb 3D i sense ulleres. És com tindre una imatge real davant mateix, no? Vull dir, podries ficar una finestra i no sapiguer... I aquest producte, aquestes pantalles, seran curves o seran planes? Ho dic perquè ara aquí hi ha una petita guerra, no? Tothom comença a dir que ja avui en dia si t'has de comprar una pantalla ja no te la compres plana, sinó compres de la corbada. Bueno, això va a gustos, la veritat, hi ha una guerra entre dues empreses, entre Samsung i Sony. Sony ha fet una contracampanya dient les desavantatges d'una telecurva, per tant, bueno, això va al gust del consumidor. Jo personalment la prefereixo plana. Plana. Vale? Molt bé, quin altre... Bé, s'han presentat moltes coses, no? Dintre del sector audiovisual, doncs hi ha, per exemple, televisors pels que necessitin televisors prims, televisors més prims que un telèfon iPhone. Mm. S'han presentat altaveus inalàmbrics per casa, multihabitació, és a dir, tu pots comprar 3 o 4 altaveus, tot estarà connectat, i és un altaveu d'una sola direcció. S'ha vist també una pissarra per les classes, per les aules, que el professor, quan està escrivint a la pissarra, els alumnes automàticament ja estan rebent en l'iPad el que està escrivint el professor, no? I per tant es pot gravar. Ja, per tant, això vol dir alumnes, no cal ni que agafeu el llapis. Pels que tenen potser problemes visuals o que no ho veuen bé, ho tenen, també tu pots gravar la còpia, etcètera. No? Després, aquesta fira és el Consumer Electronics Show, és una fira del consum i de l'electrònica, hem parlat ara una mica del consum, també hi ha el tema dels electrodomèstics. Val? En els... Barregen àudio, vídeo, però també electrodomèstics de tota mena, gamma sí, blanca, gamma marró. És consum, és el mercat del consum, no? Aleshores, gamma blanca, i han presentat doncs, una rentadora dual, que diràs que és una rentadora dual. Una és una rentadora normal, i una segona rentadora petiteta, a baix, per rentar només la roba del gimnàs d'aquest dia. Vull dir, en lloc de fer servir tota la rentadora gran, doncs una rentadora dual. O també han presentat un robot que neteja els vidres, com el que estem veient a la pantalla. Val? Aquest robot neteja les vidres de casa, també serveix per netejar les plaques solars. És tipus ventós, això, l'acoples a la finestra i ell sol... Com el robot que t'aspira, per exemple... Com el Romba, que aspira al terra, o com alguns robots de piscina, no? Hem presentat també doncs, aquest. Aquest que estem veient aquí doncs, és un dispositiu que s'incorpora a l'iPhone i que mira l'alcolímetre.
És a dir, tu podries... Et mires l'alcohol amb sang. Abans de sortir, doncs mires... No, l'alcohol en respiració. En sang no crec que el pugui detectar. En la respiració, perdó. En l'expiració. Per tant, saps el nivell. Saps el nivell. I això on tu col·loques? Bé, això ho col·loques a l'entrada de l'iPhone, a l'entrada de l'àudio, segurament. És com un accessori de l'iPhone o l'iPad. I aleshores aquí et diu el nivell que tens del colímetre. S'ha presentat també un armari petitet que tu pots posar la roba a dintre. És una planxa. És a dir, tu fiques la teva camisa a dintre i se't planxa i surt perfumada. Això és el somni de molta gent que no li ha en absolut planxar o que no n'ha pogut aprendre, o que no n'ha volgut aprendre, perdó, perquè es pot. I una altra cosa bastant interessant és una màquina de fer cervesa a casa. Una màquina de fabricar cervesa? Com una nevera, més petita, com un microones, el tamany era com un microones, i fa cervesa, et fa 7 litres de cervesa casolana a casa. L'únic que has de fer tu és triar els teus ingredients, ara que està de moda. Per cert, està de moda la cervesa artesana i està començant a posar-se de moda, gent jove sobretot, no? Fer-se la cervesa al seu gust. Doncs va per aquí, perquè a més et donen receptes i coses d'aquestes, no? Déu-n'hi-do, en el món dels electrodomèstics, la quantitat de coses que arriben i que totes elles les podrem veure en el mercat català en el 2015. En el 2015, és que aquesta fira presenta els productes aquests, no? Després, dintre del tema de prototips o dintre de les tendències de futur, tot i que no és una fira d'automoció, s'han presentat automòbils o coses pels automòbils, no? Què està passant aquí? Les grans empreses sempre busquen nínxols de mercat molt elevats. Primer van començar a buscar amb els PCs i ficar programes als ordinadors. Després els telèfons mòbils i que tots tinguem un telèfon mòbil a la mà. Després els rellotges smart. Ara els televisors smart. Quin és el següent sector que n'hi ha un munt? Els cotxes. Aleshores ara entraran els sistemes operatius Apple, Android, dintre dels cotxes. I cotxes autònoms, no sé si haureu sentit, que s'està pensant en que els cotxes es condueixin sols, etc. La Mercedes ha presentat un prototip. En aquesta fira s'ha presentat el xip que controlarà tota la potència que necessita aquests cotxes per anar sols. Vull dir, necessiten controlar una càmera, infrarojos, detectar peatons, detectar accidents, comunicar-se... És a dir, els gigas de màquina, no? Una màquina molt potent, no? Doncs s'ha presentat un chipset que serà com si fos el servei d'aquests cotxes, no? Una cosa interessant és el dia que es decideixi algú a incorporar directament tot el tema de ràdio a través d'internet en els vehicles, que podria acabar definitivament, tu que estàs en el Col·legi d'Enginyers Tècnics de Telecomunicacions, i vam parlar del tema de la fractura, podria eliminar, per exemple, tot l'espai radioelèctric que utilitzen avui en dia les FMs convencionals i que s'escolta bàsicament en el cotxe. Sí. A veure, quan hi hagi cobertura 4G a tot el territori, i no territori com a persones, sinó territori com a... I els cotxes tinguin recepció de 4G, clar. Sí, és que a més crec que hi ha una normativa europea que demana que pel 2020 tots els cotxes tinguin connexió 4G. Doncs a partir d'aquell dia s'ha acabat ja donant la freqüència de l'emissora de ràdio. Sí, a més tenint un Android dintre, només caldrà seleccionar l'emissora, fins i tot la televisió també podríem veure. Tot el que arribi per internet arribaria al cotxe directament, no? Veig que hi ha altres famílies, diguem-ne, de novetats, no? Hem parlat del sector àudio i vídeo, del tema de l'electrodomèstic, algun altre sector que sigui potent a l'hora de novetats? Hi ha un sector molt interessant, que és el de l'Internet of Things, o els wearables. Els wearables són tots els dispositius que són portables i que estan, a més, connectats a internet. En aquest sector s'han presentat coses bastant interessants. A mi m'agraden molt uns parxes que hi ha per nens petits, que mesuren la temperatura. Aleshores, li pots ficar al teu fill aquest parxe i te va avisant a l'iPhone de la temperatura, si té febre, si no té febre... En lloc de posar-li el termòmetre, un pegat a la pell... I en cada moment, sense haver d'anar a posar-li i traient-li el termòmetre i baixant el mercuri... I l'smartphone detecta... L'smartphone rep la senyal d'aquest parxe, d'aquest pegat, i et va donar la temperatura, correcte. Això també és una innovació interessant. És bastant interessant. Després també hi ha un altre, que és un biberon que està connectat també amb l'iPhone, i sap quina quantitat de llet ha anat bevent, si ho ha consumit ràpid, lent, i et va fent una gràfica i et va... Si és com si fos un runner, el nano, però en aquest cas a nivell biberó, no? És a dir, els corredors que avui en dia ja van pràcticament connectats per saber quanta s'encada han fet... Pels corredors també han tret unes... Quines distàncies han cobert, sí. Han tret uns mitjons que veuen com xafes
I aleshores ells tenen un gràfic i veuen si quan fan la seva correguda... Si doncs fas algun tipus de mal moviment o que pot generar alguna lesió. Sí, però clar, d'haver-hi un fisio que després m'ho dic també, correcte, perquè això la persona normal... No, si sempre ens hem d'assessorar d'un professional. Sempre ens hem d'assessorar d'un professional. Això són els portables, els wearables, que en salut, en fitness, roba cada cop més intel·ligent, no? Sí. I bé, una cosa que també m'ha agradat molt ha estat una càrrega inalàmbrica. És a dir, que els dispositius es podran carregar sense haver d'endollar-los a cap lloc. Això és un gran què, eh? És un gran què. Hem presentat un producte que permetrà que en un radi de 5 metres, és a dir, podem tindre una cosa a la paret i donarà cobertura de 5 metres i podrem tindre 5 dispositius igual que si estiguessin endollats, inalàmbricament. Aleshores ja no haurem d'estar pensant de si carreguem, si no, vull dir, mentre estem treballant... I no caldrà que el carregador, en aquest cas, sigui d'una marca o de l'altra, que és el gran problema que moltes vegades... També. Tens carregador de tal smartphone, no? Però bueno, ja tindrem que ficar alguna cosa a la paret, no? Igual que... Però et permetrà 4 watts i a 5 metres de cobertura i 5 dispositius a la vegada. 5 dispositius a la vegada. Si tota la família s'acostumarà que quan arribarà a casa deixarà allà al damunt el seu smartphone... El menjador, no? El menjador i ja s'està carregant, sense haver de connectar-lo. Tots aquests gadgets que jo crec que durant l'any el David recull en moltes de les seves, com en diria, newsletters setmanals, sí, no? Sí. És una newsletter setmanal que ho recomano perquè reculls tot allò que et sorprèn. També sí. A nivell molt de robòtica. No sé si la robòtica també estava present aquí. Sí, la robòtica també estava aquí a la fira. Hem presentat com un cíborg. La veritat és que tenia una sensació humana extraordinària que fins i tot creava una mica de repelús. Sí? Sí. No és com els altres robots japonesos. A veure, han presentat robots, no? Però han presentat un especial molt similar al ser humà i el que era els tuits, el que la gent parlava era que donava una mica de rebuig. Amb l'objectiu de què? De fer-te companyia? D'ajudar-te en les feines de la casa? Sí, els japonesos van molt avançats. En el tema de robòtica porten molts anys avançats. Suposo que és el futur, que els robots ens hauran d'ajudar a tots, però... O almenys això diu la ciència-ficció. Moltes vegades no sabem si la ciència-ficció es va inventar unes coses que després l'humà va decidir incorporar a la seva investigació. Sí, sí. Què més? Va, tenim temps per parlar d'altres coses. Bueno, el tema dels drons també està bastant de moda, no? Uf, els drons, tothom parla de drons, avui en dia. Drons amb càmeres per poder gravar... I sobretot el tema de la legislació dels drons. Ara s'ha tret una legislació que fa que treguis un carnet per conduir un dron. Sí. Doncs ja tornem a que la legislació va una mica per enrere de la tecnologia, no? S'ha tret la legislació perquè aquests drons podien xocar amb les coses. Doncs en el CES han presentat un dron que ja no xoca amb les parets. La gent encara no entén molt bé si un dron és bàsicament un objecte que pots conduir a distància. És un objecte que conduïs a distància. I què té de diferent respecte a qualsevol altre enginy que ja estava inventat de comandament a distància? No, la diferència del dron és el sistema d'estabilitat que té. És a dir, té un giroscopi i ell sap exactament en quina posició està. Per tant, el dron sí que és com si... Quan jo era petitet i teníem el típic cotxe de radiocontrol, però és que està avançat. És a dir, ara amb el giroscopi aquest s'aguanta i està molt estable. Si no hagués tingut aquest giroscopi, ens costaria molt amb el comandament a distància mantindre'l en posició. Aleshores, aquest és l'avantatge principal del dron. I controlar-lo a distància, a 2 quilòmetres de distància, normalment els joguets són 10 metres, 2 quilòmetres és molt, tenen una càmera, per tant, poden saber on estan, etc. També vam tenir fa poc en aquest programa un expert en impressores 3D que ens va fer inclús una demostració aquí. En el temps que va durar l'entrevista vam poder fer, vaja, un petit objecte. Doncs mira, a la fira han presentat una impressora 3D que imprimeix metall, fusta i pedra. És a dir, ja no només aquell material sintètic... Ja no només injectes plàstic i es va generar el plàstic, com veiem a la pantalla, sinó que podríem fer una figura de pedra o treballar metall o treballar fusta. O sigui, s'ha acabat l'època dels escultors. Bueno... És a dir, tu pots reproduir qualsevol mena d'objecte en pedra, en marbre o en metall? Sí, tot evoluciona. Què més? Ens deixem algun sector? Hem parlat de l'automoció, hem parlat dels portables, del 3D, de l'Internet of Things. Els Internet of Things és... Samsung, Internet of Things és una paraula que utilitzem per resumir que tot estarà connectat a internet i que
si està connectat a internet, ho podrem veure des del mòbil o des del treball o des de qualsevol altre ordinador. Val? Aleshores, per poder aconseguir això, Intel també ha presentat un xip molt petitet, tan petitet com, aquest, com la meva ungla, que ja ho incorpora tot, incorpora el xip, incorpora la presentació, incorpora el programa, tot dintre. I només caldrà ficar-ho dintre de la roba i agafar 4 sensors i que estigui connectat. Vull dir, s'està treballant molt, no? Una altra cosa que també m'ha agradat molt és unes parets per casa que poden canviar el seu color, poden canviar el fons, val? Li diuen E-Link i és molt interessant perquè tu pots tindre tota la paret forrada i si venen uns amics, doncs configures el modo fiesta, i a lo millor doncs, agafes colors vius i tal, no? Quan estàs a casa, doncs un color més sol. Però que és a través de projecció? O no, directament injecten una mica de tinta dintre i va canviant. Ves per on. I la realitat augmentada, ja per acabar, perquè veig que la realitat augmentada ja és una cosa que en les últimes fires ja s'està plantejant incorporar gairebé tot, però hi ha hagut alguna novetat molt important aquí a Las Vegas sobre el tema de la realitat augmentada. Bueno, hi ha hagut una empresa espanyola que ha presentat un guant que no només és realitat augmentada, sinó que també crea una mica de sinapsis. És un guant que transmet les sensacions. És a dir, si tu estàs jugant a un videojoc i crema, doncs el guant fa calor i et crema una mica, no? O si estàs passant per sobre d'una flor, doncs et dona una mica de vibració. Vull dir, i és una empresa espanyola que ha triomfat molt, està buscant doncs, capital risc i aquestes coses, però bueno, en aquest sector de la realitat augmentada s'han presentat també càmeres que graven 360 graus. Bé, el que s'ha presentat sobretot és producte per crear després, és a dir, producte per crear després els continguts. Doncs hem tingut avui el David Ferrer, com poden veure, hem fet una repassada a totes aquestes innovacions tecnològiques que el 2015 ens anirà col·locant paulatinament als magatzems, a les grans botigues, i per tant anirem descobrint més intensament. Quan ja el veiem que el té algú, ja el desitjaràs, que és el que passa normalment amb aquests amb aquestes joguines. Però en alguns casos, elements molt, molt útils i molt... fer-lo servir per la quotidianitat és molt important. Gràcies, David, com sempre, per posar-nos això avui al dia. I nosaltres el que fem ara és la pausa prèvia a l'entrevista que hem de mantenir amb el director, el nou director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, amb en Vicenç Villatoro.